L'aprenentatge entre iguals, quan referint-nos als alumnes, que òbviament no són iguals, però són, diem aquest terme perquè comparteixen un estatus similar, és una manera d'organitzar les interaccions dins de l'aula de forma que els alumnes puguin aprendre uns dels altres, d'alguna manera es puguin oferir ajuda pedagògica, però alhora també puguin aprendre uns dels altres, que vol dir també ensenyar-se mútuament. Això seria l'aprenentatge cooperatiu, aquesta organització que va més enllà del simple treball en grup, perquè requereix que el professor o el docent organitzi la vida d'aquest grup com a forma d'ajuda perquè la cooperació ocorri i els alumnes puguin aprendre dins d'aquests petits equips dins les aules. Per l'estudiantat, el fet de poder donar les oportunitats de treballar en equip i d'aprendre cooperativament els dona l'oportunitat única de desenvolupar això que n'estem dient habilitats socials complexes, d'altres s'hi refereixen com a soft skills, que són aquestes habilitats imprescindibles per treballar amb d'altres, com l'escolta activa, la capacitat d'empatia, la comunicació, arribar a acords davant dels conflictes que lògicament es produeixen quan treballes amb d'altres. Totes aquestes habilitats que són tan necessàries per una societat democràtica s'aprenen només treballant en equip i per tant doncs, aquest és un gran benefici que tenen els estudiants. Els estudiants quan treballen cooperativament cooperen per aprendre però també aprenen a cooperar, no? I alhora també els permet aprendre allò que hem identificat internacionalment com una competència clau per a la societat del segle XXI, que és aquesta capacitat de treballar amb d'altres. Sens dubte també és un motor d'aprenentatge i els estudiants saben que quan s'ofereixen ajudes entre ells tenen també oportunitats d'aprendre, i no només per al qui rep l'ajuda, sinó també per al qui ofereix l'ajuda. D'això nosaltres estem dient les possibilitats d'aprendre ensenyant, en diem aprensenyar, aquesta possibilitat que té la persona, en aquest cas l'estudiant, que li fem aprendre quelcom que no coneix perquè ho hagi d'explicar a un company i per tant tingui ell l'oportunitat d'aprendre ensenyant a un company. Per als docents, la utilització de l'aprenentatge cooperatiu és una eina que s'ha assenyalat reiteradament com una forma eficaç de mostrar que les diferències que lògicament tenim amb els estudiants que tenim a l'aula, diferències d'habilitats, de motivacions, d'interessos i també de coneixements, puguin utilitzar-se positivament. De fet, moltes vegades amb l'aprenentatge cooperatiu el que fem és fer més grans encara aquestes diferències, quan fem que alguns estudiants aprenguin coses que altres no saben per després poder-se-les ensenyar, com per exemple la fem amb el mètode del puzzle que hem fet servir ara en aquest curs amb els participants, no? Cada participant havia d'aprendre una cosa que en principi no coneixia per haver-la d'ensenyar a un equip de manera que el seu equip després tingués tota aquesta informació. Per tant, la utilització d'aquesta diversitat és sens dubte positiva i en realitat del que es tracta també és de poder convertir les aules en espais on els estudiants no només aprenen de l'ajuda que els ofereix el professor, que és important i necessari, és clar que sí, però que sempre és difícil d'ajustar quan tenim un professor davant d'un nombre important, sobretot en l'àmbit universitari, d'estudiants. Es tracta de convertir aquests grups més aviat en comunitats d'aprenents on els estudiants aprenen del professor o la professora, però també aprenen de les ajudes mútues que s'ofereixen sota la seva supervisió. Clar, no sóc de donar consells, però sí que diria que el que ens diu la literatura sobre aquesta temàtica és que convé entendre molt bé en què es basa l'aprenentatge cooperatiu, conèixer bé les condicions que fan passar que un simple grup, amb totes les limitacions que ja té el treball en grup que coneixem, de que hi ha una dissipació de responsabilitats, hi ha un que fa més que els altres, de vegades hi ha algú que s'escaqueja, tots aquests problemes que té el treball en grup, hem d'ajudar els estudiants a superar-les oferint aquestes estructures cooperatives. Per tant, jo crec que del que es tracta és de conèixer aquestes condicions i utilitzar el nostre coneixement professional. Ningú coneix millor que els propis professors, doncs, els interessos, les motivacions, les característiques de la seva assignatura per ajustar aquest coneixement a la seva realitat. Però tenim algunes ajudes. I les ajudes que fem servir per portar a la pràctica la cooperació, per convertir aquests simples grups en equips, és utilitzar estructures cooperatives, que les diferenciem, o almenys jo les diferencio, i la gent que treballa amb el nostre grup, entre tècniques que serien formes simples de fer, si vols, podríem dir uns minuts de cooperació a l'aula,
i mètodes d'aprenentatge cooperatiu que són estructures més robustes, que es poden fer servir, que necessiten segurament una petita formació inicial amb l'alumnat el primer cop que l'utilitzem, però que són formes molt interessants, com per exemple el mètode del puzzle de què parlàvem abans. L'aprenentatge cooperatiu és una metodologia aplicable a qualsevol assignatura. De fet, disposem ja de molta recerca a favor de la utilització de l'aprenentatge cooperatiu. Amb la sessió que hem fet, dèiem abans, doncs, que els autors Johnson i Johnson, per exemple, expliquen l'aprenentatge cooperatiu com una experiència d'èxit en el camp de la psicologia de l'educació. Tenim molt suport, diríem, de recerca, però també, afortunadament, tenim molta literatura de pràctica en tots els nivells educatius, sense excepció, i en tot tipus de matèries, sense excepció. Potser la clau està en això, en conèixer en què es basa, en tenir recursos d'utilització d'estructures en forma de mètodes i tècniques i sobretot en posar en joc el coneixement del professor, el seu coneixement professional, com dèiem, coneixement que ningú té més que ell o ella de la seva aula, de la seva assignatura, per portar-lo a la pràctica d'una forma ajustada, no tant d'aplicar-ho, sinó sobretot de portar-ho de forma ajustada a les seves necessitats.